L'Ajuntament de la Garriga ha posat en marxa un pla d'ajudes valorat en 115.000 euros, destinat als comerços i restaurants que han hagut de tancar per la Covid. Una xifra que es concreta en 400 euros pels comerços i serveis afectats pel primer tancament del mes de març i en 500 euros per a aquells establiments que hagin patit un doble tancament, com és el cas de la restauració. Des de l'àrea de promoció econòmica sempre havíem sigut molt curosos a l'hora de parlar de subvencions i a l'hora de parlar d'imports, perquè enteníem que si no es podia donar un import una mica amb cara i ulls, potser no valia la pena, no tant per l'esforç que hem de fer des de la casa, que estem aquí, estem al servei del ciutadà i es fa l'esforç que convingui, sinó perquè no generar aquella expectativa que llavors quan el ciutadà o el comerç o el restaurant rep l'ajuda i ostres, tants papers per rebre això, no? Des de l'Ajuntament destaquen l'esforç que s'ha fet per ampliar aquestes ajudes, inicialment plantejades en 43.000 euros. Tant comerços com restauradors celebren aquest gest per part de l'Ajuntament, però creuen que arriba tard. Per una part, agrair a l'esforç que s'ha fet des de l'Ajuntament. Sabem que són temps molt complicats, però clar, fa molt temps que tot el que és el tema econòmic i tot està, sobretot també el comerç i la restauració està molt tocada. Clar, si haguéssim vingut abans, poder hi hagués hagut algun comerç que realment li haguessin anat molt bé. Si més no, aquell granet de sorra per poder anar tirant endavant. Els més afectats, els bars i restaurants. També centres d'estètica, que a finals d'octubre van organitzar una protesta davant de l'Ajuntament. Més que subvencions, reclamen una flexibilització de les restriccions, tenint en compte, diuen, que han aplicat mesures higièniques i sanitàries des del primer moment. Un cop aprovades les bases, si no hi ha al·legacions, d'aquí uns 10 dies s'obrirà el termini perquè els establiments afectats puguin acollir-se a les ajudes.